próxima semana, sabiendo que no hay más margen de error. Y bueno, eso implica tratar de salir de entrada de la mejor manera, muy concentrado para evitar cualquier tipo de accidente que te deje sin opciones a la vida. Encara en clau blaugrana, avui la Federació Espanyola ha confirmat que el madrileny Carlos del Cerro Grande serà l'encarregat d'arbitrar la final de la Copa del Rei del 22 de maig. Pel que fa al Real Madrid, Keylor Navas i Dani Carvajal s'han entrenat amb la resta dels seus companys després de superar les seves respectives lesions. Gareth Bale ha fet entrenament específic i és dubte per al partit de l'equip blanc a Riazor. En tenis, Andy Murray s'ha desfet en 2 sets de Mikhail Kukushkin. El número 1 del món, Novak Djokovic, també ha passat ronda després de derrotar Stefan Robert per un doble 7-5. I acabem amb el Giro d'Itàlia, ara mateix a 54 quilòmetres per finalitzar la 5a etapa entre Praia Amaro i Benevento. El grup d'escapats treu 3 minuts i mig al pilot que es troba on es troba el líder, Tom Dumoulin. Escolteu Transporta de nou Iberia. Esteu pensant en les vacances d'estiu? Iberia us proposa la seva nova destinació, Puerto Rico. Entreu a iberia.com i reserveu els bitllets d'avió des de només 542 euros anada i tornada. Viatjareu amb l'avió més modern de la companyia i gaudireu de butaques còmodes i de pantalles individuals, amb les noves estrenes cinematogràfiques. I el temps durant la tarda es mantindran els xàfecs al Pirineu, Prepirineu i a les comarques de Girona. A la resta s'alternaran núvols i clarianes i no es descarta tampoc algun ruixat aïllat. Demà continuarà el cel mig ennuvolat i es repetiran les pluges de tarda i les temperatures continuaran sense grans canvis. Res més, tornem a la setmana. Aquest dissabte la Lliga es decideix a RAC1 a les 5 de la tarda a Los Cármenes. Granada-Barça amb Joan Maria Bou i tot l'equip del Barça juga a RAC1 i a Riazor Deportivo Rayán Rodríguez el Racismà Damià López. Des dels 4 la Lliga és en joc a RAC1. El Barça depèn d'ells per ser campió. La 24a Lliga blaugrana passa per Granada. I després del partit, si tot va bé, especial campió. El públic posat al Festival d'Eurovisió amb David Brock i el concert de Bruce Springsteen al Camp Nou. Aquest dissabte, a partir de les 4, fins que faci falta, la Lliga es decideix a RAC1. El Barça juga RAC1 és una gentilesa de la Caixa, Estrella d'Am, Golden Park, ODS i BMW Barcelona Premium. RAC1. Tots som vostès, per tot Catalunya, en directe. Aquí comença el versió RAC1. Producció Sènia de Bòlia, Àfrica Panero. En període de pràctiques, Laura Granell. Els guions, Marta Cailà, Míriam Díaz, Fran Domènech i Pau Torres. Avui, amb la col·laboració de Oriol Cruz, Eduard Biosca, José Manuel Paró, el senyor Boïga, Vicenç Martí, Marc Serra i Marcelí Virgili. La veu de Catalunya, Montse Casal. I ara mateix, l'únic presentador amb un preguntes sense flor, Toni Calafé. Sense victòria ni Tengo que darte una noticia grande, maravillosa, estupenda, una noticia que me he enterado que te lo quiero dar aquí en primicia para tu programa porque os quiero mucho que está aquí el Gabriel que me invita a todo. Sí. Hay una obra de teatro, Gabriel. Hay una obra de teatro grande, maravillosa, que en su día hicieron Juan Pera y Paco Morán, La extraña pareja. Es una obra maravillosa que todos la recordamos, que hay humor, sketch, gente, uno que sube, otro que baja, una persona, otra persona, un cucharón, el culleró, esta obra de teatro maravillosa, el culleró con Aurora, el culleró, que gran comedia maravillosa, que te reía el culleró,
Sí, li agrada molt vostè, Cullero. Dos morcillas. Sí, Mario, como es, estupendo. Que Paco Morango espera el Son anys de ricos, en anys de esta obra que la estrella Maresa, sí, ahora en el año 2016, Sí, el certamen d'aquest any se celebra a Estocolm, a Suècia, entre els
10 països classificats. Ahir, en la primera semifinal, hi ha Azerbaidjan, Països Baixos, Hongria, Croàcia, Àustria, Xipre, Malta i la República Txeca, que arriba a la final per primera vegada a la història gràcies a Gabriela Kuntsikova. Les apostes que diuen? Doncs posen a Benei al lloc número 10 d'aquest festival. Demà, recordem que a les 9 es fa la segona semifinal.
temps, això de posar les músiques, perquè a ningú interessa. Per això l'important no són les músiques. Jo quan ho miro per la tele, que sempre ho miro, que faig és baixar el volum. Sí, poso la ràdio, poso la ràdio i miro les imatges, que és l'important. Les ties, les cantants, les viles cantants. Eurovisió és una mica com el Barrio Rojo d'Amsterdam, saps? Van passar d'allà en directe a la tele i més hortera, això sí. Bastant més sortida. Sap què és el barri vermell d'Amsterdam, no? Sí. Sí, s'ho sap, eh? Veus allà els escapats, Sap de què parla. Sí, clar que sí. Perquè estan fent separatista. Veus allà les ties de fora, però van amb poca roba i tal. Però aquí estan fent, no? Sí, però bueno, van més elegants que molts cantants de baix. Sí. Jo que li posa puntuació també. Sí, con 12, doncs normal 12, si el màxim és 10, hi ha dies que hi ha 12. Se la mano totes les òrbites i és poc aquesta tia. Hòstia, vaya ternaco. Jo li diria Eurovisió, l'euro a mi se la pot. Jo 500 euros pagaria jo. Què li passa? Molts també, que te'n pagaries o no pagaries? Pagaria per estar contigo, no? Això que s'estava així rentadets, de baix, rentadets de baix. Hosti, pagar per estar amb gent, perquè ningú vol estar amb vostè. Ara no em digues històries. A mi la Rosa, per exemple. Home, una cosa, mira, pues hauria d'haver una altra miqueta. És així, abans que si més guapo, es fa una injustícia, però el pilota depèn d'ells que és guapo. Veu, jo de les altres jo trobo guapo, és com jo, saps? Que depèn d'ells ja passo a ser guapo. Seria fer Catalunya, això seria fer Catalunya i tal, no voldria que tinguessin gent de fora, això es fotria allà al Magdal, saps? A Salaventat i al Viga, o a Paradise. No s'equipa en aquest programa, vostè tot està Lo único que vale la pena. Ha dedicat a la boxeo. Mirem cap al Festival de Cannes. La darrera pel·lícula de Woody Allen inaugurarà aquesta nit la 69a edició del Festival de Cannes. Sí, durant els propers 11 dies es podran veure més de 200 pel·lícules, 90 d'elles dins la secció oficial, tot i que només 21 competiran per aconseguir la Palma d'Or. Pedro Almodóvar n'és un dels candidats amb Julieta, mentre que el cineasta Albert Serra mostrarà el seu darrer film dins d'una secció especial. Sí, bueno, jo ja vaig comentar en el seu dia, no?, que si la gent vol anar al cinema, doncs, a veure la meva pel·lícula, que vagi, però els cinemes en general, jo al meu entendre, doncs, s'hauria de fer, doncs, tan car. Això que tanquin els cinemes a mi em sembla bé, perquè per la merda que hi posa, vull dir, jo ja els tancaria, ja no els tornaria a obrir més. Tots. Home, llavors on fem les pel·lícules? Bueno, podem fer fototeques o algun cinema que encara queda, però vull dir, com a regla general es pot dir sense equivocar-se que jo estic perfecte quan els tanquin tots. Tu no en deixaries? No, és que sóc feliç. Alguns dels artistes més destacats que passejaran aquests dies per la catifa vermella de Cannes són George Clooney, Julia Roberts, Charlize Theron o Sean Penn. Anem a conèixer més detalls d'aquesta nova edició del Festival de Cannes. És per això que saludem l'enviat especial de RAC1, el periodista Àlex Vicente. Àlex, bona tarda. Hola, molt bona tarda, què tal? Aquest any més vigilància del que és habitual en aquest festival? Això sembla que de moment no es nota de manera radical, però és un tema que està molt present a les converses. Es calcula que les cues seran més llargues del que és costum. S'han suspès fins i tot algunes projeccions a la nit per evitar problemes de seguretat. Algunes seccions paral·leles han canviat els horaris, comencen més d'hora perquè els guardes de seguretat puguin inspeccionar bossa per bossa, obrir-les totes i veure que no hi ha res que estigui fora de lloc. Hi ha centenars de policies, gendarmes, 400 guardes de seguretat privats contractats pel festival per millorar la seguretat del certamen i segons el ministre d'Interior francès, Bernard Cazeneuve, que ahir es va desplaçar a Cannes per un últim cop d'ull, hi ha un risc més elevat que mai. De fet, des dels atemptats del novembre a París les mesures de seguretat són màximes, evidentment, i de fet ahir dimarts aquí a Cannes es va produir un simulacre a la seu del festival per comprovar com actuarien les forces de l'ordre en cas que es produeixi un atemptat terrorista. Dèiem que aquest Festival de Cannes s'inaugura, reprèn en aquest cas amb la pel·lícula de Woody Allen, que pel que escoltava fa un moment el butlletí de les 4 ja s'ha fet un primer pas. Això mateix hem pogut veure aquest matí, ha estat força aplaudida, sense accessos, perquè la premsa Cannes sempre és molt retinguda i no demostra un entusiasme majúscul
davant de qualsevol pel·lícula, però jo diria que ha agradat força, és una de les millors podcast dels últims anys. Parla de la història d'amor impossible entre dos joves, un noi de Nova York que arriba perdut als anys 30 i la secretària del seu oncle que el contracta amb una agència per la qual treballa, que se separen, després fan les seves vides, es tornen a trobar, és una història molt de Woody Allen, que torna a combinar alguns dels seus clàssics. Sí, està vist. Quantes vegades l'han fet aquesta? Sí, és una mica el mateix, sempre que la tenim un encant que no li podem negar i que fins i tot quan hem vist la màxima pel·lícula amb Microps, amb els mateixos elements combinats d'una altra manera, una història lleugerament diferent, però no prou gaire. Aquest Woody Allen sempre fa la mateixa pel·lícula. Woody Allen. Sempre fa la mateixa pel·lícula, ja l'has vist? Com l'has vist? Deixa'm preguntar-li a l'Àlex, a veure, de les més de... No li facis cas, Àlex. De les més de 200 pel·lícules al festival, 90 d'elles van dins la secció oficial. Si n'haguessis de destacar 3, els 3 plans forts, quines serien? N'hi ha moltíssimes, perquè ja ens vist una primera visió de la nació, aquest nou, en castellà, sense el Dona Sardet, però potser jo triaria 3, que titula El, que director d'Infinito Bar, que portava una mica de treballia de no se'n sabia gaire cosa i torna per la gran en una pel·lícula que ha rodat a França, Mica de Super, que és un projecte final de Portugal. Potser la segona destacaria és la de Nicolas Winding el director danès que va dirigir Drive, amb Ryan Gosling, que ara que va ser una gran revelació del Festival de Cannes, que torna al Festival de una pel·lícula que es titula The Neon Demon, una pel·lícula de terror i canibalisme, atenció, ambientar-la al món de la moda. I la tercera, doncs, si es compren cap a casa, podríem destacar la pel·lícula de l'Albert Serra, que es titula La mort de 2014, que està protagonitzada per una llegenda del l'actor Jean-Pierre Léo, per la seva sèrie sobre que aquest any va estar en aquest festival la Palma d'Or honorífica. Li van fer, Àlex, una trucada al Albert Serra, en aquest cas ho vam justament amb Albert Serra, i la veritat, no té un habitual que li feia. D'entrada, felicitats, no? T'han de dir així? Bueno, a mi personalment, si preguntes a mi, és que no m'afecta ben poc. Està molt bé, no m'afecta poc, si està molt malament, doncs poc. La pel·lícula ja està feta, no s'infligeix res, no la puc canviar, encara que diguessin que no, tampoc els hi podria canviar perquè els agradés més. No sé. De fet, s'ha de pensar en el pròxim problema, no? Bueno, com pots veure, il·lusionant el fet d'anar a Cannes i el Marc Serra també li va preguntar sobre el fet que coincidís a Cannes amb Pedro Almodóvar i Albert Serra. Ell va respondre això. Que ja ho acabes veient, si acaben ara. Ara som només jo i ella, és la segona ja. Vull dir que, bueno, ara veurem a la quinzena de la setmana que ve, però vull dir, comptem-me, saps? No sembla que, vull dir, que totes aquestes grans propostes que estan aquí ocupant la taquilla espanyola o catalana, que ni tan sols això no fan, però que sí que, saps, vull dir, tenen aquest cinema del mig que no és ni una cosa ni l'altra, vull dir, la gent no pot ser molt tot enlloc. Vull dir, això és un fet, no és una opinió meva. És un fet objectiu que podeu comprovar cada any a Cannes, a Venècia, a Berlín o a qualsevol diguem-ne, aquestes fires o operadors mundials del cinema. I clar, continuar insistint com un lloro o com un burro, continuar repetint, xocant contra la mateixa pedra i encara defensant aquest tipus de cinema quan es veu que no serveix absolutament per res i que no ha generat ni res, ni un sol autor, ni una sola cosa rellevant, absolutament res. Vull dir, només res, la bandejèria, vull dir, local, a nivell català o a nivell espanyol, vull dir, més miserable, no sé, algun dia hauria de reflexionar, jo crec. Però de què parles? Bueno, són les reflexions de l'Albert Serra, que per cert, el nostre company, l'Àlex Vicente, ja tindrà oportunitat de saludar-lo i de parlar amb ell, ja ens en farà 5 cèntims, que segur que... Li farà molta il·lusió, també. No, segur que no et deixarà indiferent. Escolta, per acabar, pel que fa a les estrelles convidades, aquí podrem, o en aquest cas, aquí podràs veure de ben a prop a Cannes, aquest cop. Doncs demà mateix tenim per aquí el George Clooney, la Julia Roberts, que són els protagonistes de la pel·lícula de la Jodie Foster, que es diu Money Monster. Què més? Ryan Gosling, Russell Crowe, Charlize Theron i Sean Penn, que no sabem si vindran junts i separats perquè han rodat una pel·lícula junts, però ja no són parella, per tant, caldrà veure què passa a la Caixa Vermella. Qui més?
Javier Bardem també, Marion Cotillard, Viggo Mortensen, Gael García Bernal, Mel Gibson i em quedo curt perquè és interminable la llista d'aquí fins al dia 22. Gael García Bernal, que és el... Vaig equivocat o no? És el maestro, sí, no? És el maestro. És el maestro, home. Dóna-li molts records de part nostra, som fans de la sèrie Mozart in the Jungle. Sí. El maestro. El Colney, si el veus, demana-li un cafè. Aquest, demana-li un cafè. Li farà molta gràcia. El Colney. Sí, el Colney, no, el Colony. El Colney. Que, per cert, la pel·lícula, no sé, no he vist el tràiler i no m'ha acabat de... No t'ha agradat? No sé, a veure, ja ens ho explicarà l'Àlex, que tindrà oportunitat de veure-la. Pregúntale si de mi parte. ¿Cómo? Pregúntale de mi parte, querido Eduardo de Vicente. No, Eduardo de Vicente no, Àlex Vicente. Pues bueno, pregúntale de parte de Parada y de Paco Clavel, pregúntale si es gay o... ¿Pero cómo le va a preguntar si es gay? ¿Paco Clavel no traspasó? No, está estupendo y maravilloso. Ah, sí? No. Somos amigos y tiene una perilla de color verde. Aquella situació que no saps mai i és viu. No, está estupendo. Bueno, és del 53 i és viu. Está estupendo. Pues sí, de parte tuya y de parte de Paco Clavel. Això no avisa, si està viva o morta, hauria d'avisar més. No, Dep, estic aquí, Home, però això hi ha la fe de vida, hi ha la fe de vida. Ah, sí, hi ha la fe de vida? Hi ha la fe de vida que et demostra que ets viu. Va, deixem estar l'Àlex, que té feina. Àlex, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Com dèiem, arran de l'estrena de Café Society, avui el diari El País entrevista a Woody Allen i, com més habitual, l'entrevista no té desperdici. Allen assegura que li agrada fer promoció però subratlla: no em queda temps ni per respirar ni per veure els meus amics. És horrorós. La meva dona és la que s'ho passa bé. I afegeix, si fos per ella, estaríem viatjant per Corea, Japó, el llunyà Orient, però jo m'avorreixo als avions, em posen nerviós. A més, no sóc gens curiós, tant me fan els llocs, per mi no sortiria d'aquestes 4 illes de casa. L'entrevista li fan a Los Angeles. I n'han posat el més important, perquè per mi l'avió és una gàbia gegant. Si et toca al costat d'algú que no suportes, l'has d'aguantar tot el viatge. Per exemple, un senyor que no pari de tossir, o una dona que no calla, o un nen pesat que parla tot el viatge, per no parlar de la salut. Si amb un avió normal... En aquesta entrevista, Woody, per començar, no t'agrada viatjar, no t'agrada els països de la teva dona. O sigui, Àsia no t'agrada anar-hi perquè està molt lluny. Però, a més, és que no t'agrada ni per començar, ni el teu cinema. Sobre la pel·lícula que s'estrena ara, diu que és una història molt romàntica i comenta: no vull dir-te que t'agradarà, de fet sempre... És una porqueria, és que no val la pena. Sempre em quedo descontent amb tot el que faig, i aquesta vegada no serà l'excepció. També llegim que es va quedar tan descontent amb Manhattan que va proposar als seus productors que no l'estrenessin. Sí, de fet... Sí, vas produir Manhattan, vas rodar Manhattan i després li vas dir que era una mei que l'esborressin. Que l'esborressin. Que l'has mirat mai sencera una vegada. No l'he pogut veure, no passo dels 10 primers minuts, perquè és que, de fet, no estic content ni amb aquesta frase que estic fent ara mateix. Estic decebut, trist, penedit, no he portat res i el millor que poden fer els oients quan parlo jo és tancar la ràdio. També ha reconegut que de la seva filmografia només salvaria la resta diu que no valen res. La Rosa Porpra del Caire, Match Point, Marits i Mullers. En el reportatge del País també renega de les noves plataformes com internet o el mail i confessa: no m'haurien agradat ni de jove. No, és perquè les xarxes socials són... No t'agrada res? No, és que no t'agrada viatjar? No t'agrada veure segons quins països? No m'agrada. Les seves pel·lícules no t'agraden les teves pel·lícules? No t'agrada la xarxa? No, perquè és un cau de gens sonada. Per no agradar-te en fas una cada any, Bueno, perquè cobro, això sí que m'agrada. Un estudi assegura que el lloro és igual d'intel·ligent que un mico. És una recerca elaborada per l'Institut Max Planck. Segons els investigadors, els lloros tenen el mateix grau d'intel·ligència que els micos i fins i tot raonen millor que ells. Els experts encara no en tenen dades concloents, però observen que els lloros són més hàbils que els micos en l'ús d'estris i també a l'hora de mesurar distàncies i de resoldre problemes. Home, si els micos, els lloros són tots demollats. Per l'amor de Déu, diu això és per dir que jo no soc graciós. Que també... Tu quants micos has vist a la universitat, per exemple, Antonio? Has vist algun mico entrant allà a la universitat tot seriós amb les carpetes sota el braç? Perquè no passa això de l'examen aquest de... La selectivitat, potser? Exacte. Però és que vostè tampoc. Bueno, m'ha fotut aquest. M'ha fotut. Dic una cosa del mico. Hi ha més coses, més arguments a favor del mico. Mira, és que m'ha fet pensar, perquè això és que m'està demostrant que realment és intel·ligent el mico. És que m'ha fotut, clar. És que jo penso que és intel·ligent.
Perquè si no estudia, si jo tampoc he estudiat, és que l'ha fotut, aquesta tia. Jo no puc treballar amb gent així. Va, jo ara tenia tot l'argument preparat. Ara no desmanegat. Li has desmanegat l'argument, Montserrat? Aquesta tia, què li pagues per estar aquí? Aquesta tia no es diu Montse. Aquesta tia no es diu tia, es diu Montse. Però vostè volia argumentar alguna cosa, no? No, clar, és que m'ha enfonsat perquè, clar, jo tenia aquí un argument, una cosa, i resulta que m'ha demostrat que, i m'he vestit, potser que té raó, que són llestos en aquest sentit. Doncs deixem-ho aquí. Per tant, vostè es considera un mico més. Exacte. No, tinc una cosa, no. Tinc un argument. Un argument per qual nosaltres venim del mico... Què li passa? És que no se l'entén avui. Que ha begut una miqueta més del compte o què li passa? Una reflexió, així per acabar una miqueta ja, una mica digna, diguem. Si nosaltres venim del mico, és perquè vam voler marxar del mico, Si haguéssim... D'aquesta manera d'acabar encara és pitjor que ho haguéssim acabat fa 30 segons. No, això anava a bon lloc,